Mireu, aquesta presentació l'he titulat Ens organitzem per conviure i si us hi fixeu té el mateix títol que el tema 3. És a dir, en aquesta presentació trobareu explicacions una mica més detallades sobre coses que després podreu llegir entre les pàgines 52 i 55. Mireu, ens organitzem per conviure. Aquest títol ens serveix per parlar del que treballarem en aquesta unitat, que serà tot allò que és important perquè una ciutat, perquè un poble funcioni. Fixeu-vos que aquí us poso algunes imatges que us poden ajudar. Per exemple, perquè en un lloc, en una localitat tot funcioni, doncs necessitem què? Doncs persones que netegin, que cuidin del voltant, dels jardins, dels parcs, de la neteja. L'educació és una part important, no? La convivència en el funcionament d'una societat o en el funcionament d'una localitat o d'un poble. L'educació, que els nens i les nenes puguin anar a l'escola a aprendre. O la policia, no? La policia vigila, la policia protegeix, també la policia és l'encarregada de gestionar el trànsit en una ciutat, per tant també és important. O altres serveis com per exemple la sanitat, no? Els metges, les metgesses, totes les persones que treballen en un hospital per tenir cura de nosaltres quan ens passa alguna cosa. O per exemple els mercats. El mercat, per exemple, a Sant Just, no? Que hi ha el mercat, però també podríem parlar de les botigues, de tot el comerç que hi ha en una ciutat. Evidentment, això és important perquè tot funcioni. O les residències d'avis, les residències on es cuida de les persones més grans. Si us hi fixeu, segurament els vostres pares, els vostres familiars, les persones que coneixeu, treballen i fan alguna feina en benefici d'alguna cosa en una ciutat o en un poble. És a dir, que tots, és important que tots hem d'ajudar perquè tot funcioni bé en un poble o en una ciutat. Per tant, totes les feines que tots els que coneixeu poden tenir segurament ajuden a que en un poble o una ciutat es pugui viure millor. Fixeu-vos que, abans de res, vull parlar-vos d'una cosa, dels drets i dels deures. Perquè en un lloc tot funcioni bé, hi ha d'haver uns drets i hi ha d'haver uns deures. Potser haureu sentit aquestes paraules o potser no. Mireu, els drets són aquelles coses que les persones que viuen en un lloc poden fer, és a dir, són lliures de fer-les. Per exemple, us poso un exemple i potser ho veureu més clar. Tothom té dret a l'educació. Sí? És a dir, igual que vosaltres aneu a l'escola, totes les persones han de tenir garantit el dret a l'educació, el dret a que els hi ensenyin, d'acord? El dret a l'educació és un dret. O, per exemple, el dret a vot. Si potser vosaltres ho sabeu a partir dels 18 anys, no? Doncs cadascú de vosaltres lliurement, si vol, pot anar a votar quan hi ha unes eleccions. Per tant, dret a vot. O, per exemple, el dret a expressar la nostra opinió. Aquest és molt important, també. És important que nosaltres siguem capaços o puguem explicar allò que ens passa i donar la nostra opinió sobre el que pensem sobre alguna cosa. Tots tenim dret a expressar la nostra opinió. I després tenim els deures. Els deures, com els que fem a l'escola, no? Els deures són aquelles coses que són obligatòries. És molt important perquè en un lloc funcionin bé les coses, que tothom tingui drets, però que tothom també tingui deures. Sí? És molt important això. Per exemple, el deure de pagar impostos. Sí? Potser haureu sentit a parlar d'aquesta paraula, dels impostos. Totes les persones que són adultes, que treballen, o que busquen feines, han de pagar uns impostos. Aquests impostos ajuden a que hi hagi sanitat, a que hi hagi educació, és a dir, totes aquelles coses de les que nosaltres després en fem ús. S'han de pagar impostos, això és un deure, és una obligació, d'acord? O, per exemple, el deure de respectar l'opinió dels altres. És a dir, tothom té dret a expressar la seva opinió, però tothom ha de respectar també l'opinió dels altres. Sí? Segurament n'hi ha més de drets i de deures, en podeu pensar més perquè segur que n'hi ha molts més, d'acord? Però és veritat que perquè tot funcioni hi ha d'haver uns drets i hi ha d'haver uns deures i s'han de poder complir. Fixeu-vos, en una democràcia, aquesta paraula potser us sonarà, sí? En una democràcia, fixeu-vos què ha de passar en una democràcia. Jo us ho explico ara i potser ho entendreu millor. En una democràcia, en un lloc, en un poble, en una ciutat, en un país on hi ha democràcia, hi ha d'haver igualtat entre homes i dones. És a dir, que tothom, tant homes com dones, han de tenir accés als llocs de treball, han de tenir igualtat en tots els aspectes. Sí? Què més ha de passar? En una democràcia els ciutadans poden escollir els seus governants, els poden votar. Sí, vosaltres potser haureu acompanyat alguna vegada els vostres pares, les vostres mares a votar, no? I això passa de dir,
lliurement, els vostres familiars poden anar a votar per escollir qui volen que mani. Per tant, en una democràcia els ciutadans poden votar. O, per exemple, en una democràcia, les persones poden manifestar-se per expressar les seves opinions. Si jo no estic d'acord amb alguna cosa, puc sortir al carrer i puc manifestar-me. De manera pacífica puc sortir a manifestar-me per expressar la meva opinió. Sí? Això són algunes de les coses que poden passar en una democràcia. I aquí us vull posar 4 exemples, potser de persones que coneixeu o potser no, d'acord? Com un és el cas de la Malala, per exemple. D'això n'havíem parlat a la classe, si recordeu? La Malala, que era aquella noia, per exemple, que va lluitar perquè les noies al seu país no tenien dret a anar a l'escola. I va lluitar, es va manifestar perquè les noies en el seu país poguessin anar a l'escola i finalment ho va aconseguir. Per tant, va fer alguna cosa perquè en el seu país hi hagués una mica més de democràcia. O, per exemple, Rosa Parks. Rosa Parks, no sé si us sonarà, però potser ho vaig explicar alguna vegada. Rosa Parks era una noia que als Estats Units va decidir un dia que les persones negres havien de tenir també els mateixos drets que les persones blanques. En aquell moment, en aquella època, estaven discriminades. Per tant, no hi havia una igualtat entre totes les persones, sí? I ella va lluitar per això. O, per exemple, un altre cas d'aquesta noia, potser no us n'he parlat, però recordo que algú a la classe alguna vegada em va parlar o li sonava la notícia. Aquesta noia es diu Luhan Al-Jatul i aquesta noia és d'Aràbia Saudita. En el seu país, fa uns anys, les noies no tenien dret a conduir, a portar un cotxe, i ella es va manifestar i va lluitar perquè finalment en el seu país les noies també poguessin conduir, no tinguessin el dret a portar un cotxe. O, per exemple, el cas de Clara Campoamor. Aquesta noia la trobareu també explicada una mica la seva vida a la pàgina 52, trobareu una referència. Clara Campoamor va defensar, ja fa molts anys, sí, que les noies, que les dones també tinguessin dret a vot, perquè a Espanya, en el seu moment, les noies no podien votar. Llavors, clar, això era una desigualtat, no? Les dones no podien votar i ella va lluitar fins que ho va aconseguir, d'acord? Què més? L'organització d'una localitat. Mireu, perquè en una localitat tot funcioni bé, a banda que tothom ha de poder col·laborar, hi ha una part molt important. Sí? En una localitat, una de les coses més importants és l'Ajuntament. I què passa en aquest Ajuntament? En aquest Ajuntament poden passar moltes coses. Us explico aquí algunes de les coses que també trobareu a la pàgina 54, trobareu una mica d'explicació, i aquí us la resumeixo una mica. Fixeu-vos, l'Ajuntament és el que s'encarrega de governar una localitat. Sí? Són les persones que decideixen totes les coses que es faran en un poble o en una ciutat. Sí? I l'Ajuntament, qui són l'Ajuntament? Doncs l'Ajuntament són un grup de persones i estan formades per l'alcalde o alcaldessa i els regidors. Els regidors són persones que també col·laboren en l'Ajuntament, ajuden perquè en una localitat, en un poble o una ciutat, tot funcioni bé. Sí? Què més? Qui escull l'alcalde, els regidors? Els escullen les persones més grans de 18 anys a través d'una votació. Sí? Com havíem dit abans, doncs les persones majors de 18 anys poden anar un dia concret, quan hi ha unes eleccions, van a votar i decideixin qui volen que estigui a l'Ajuntament, quins regidors, quin alcalde o quina alcaldessa. I què fan? Es reuneixen per parlar de les coses que cal fer en una localitat. I això se'n diu el ple municipal. El ple municipal és com una reunió. Sí? Es reuneixen de tant en quant, una vegada al mes o més vegades al mes si fa falta, i en aquest ple municipal parlen de les coses que han de fer perquè el poble millori, d'acord? Doncs potser algun regidor o alguna regidora té alguna proposta. Estaria bé que milloréssim aquell parc, o estaria bé que netegéssim més aquells carrers perquè hi ha uns veïns que s'han queixat. Llavors parlen de quines coses s'han de fer. O, per exemple, arriba la festa major i s'han de preparar les coses, no? Doncs, per tant, en aquest ple municipal es poden debatre algunes coses. I, sobretot, és important, en el ple municipal s'aproven els pressupostos. I què vol dir això dels pressupostos? En l'Ajuntament, tots els ajuntaments tenen uns diners. I en l'Ajuntament decideixen com volen repartir aquests diners. Per exemple, doncs donarem uns quants diners per arreglar els jardins de la ciutat. Donarem uns altres diners, destinarem uns diners a netejar els carrers. Uns altres diners a millorar aquella residència d'avis perquè ens han dit que està una mica malament.
Llavors, en el ple municipal s'aproven els pressupostos, d'acord? Es fan per votacions i decideixen si allò que han decidit a l'Ajuntament és correcte, doncs aquests pressupostos tiren endavant, d'acord? Llavors es destinen els diners que corresponen a cada lloc. I després, important, tothom qui vulgui pot anar a escoltar un ple municipal. Això també és interessant. Quan hi ha un ple municipal, quan hi ha una reunió d'aquestes, totes les persones del poble o la ciutat hi poden anar si volen. Evidentment no poden votar, però poden dir la seva opinió, poden aixecar la mà i poden donar la seva opinió, evidentment, i podem anar a escoltar a veure quines coses decideixen o sobre quines coses parlen. Vale? I per últim, una última cosa que us volia explicar sobre com s'organitza una localitat. Això ho trobareu a la pàgina 55, que són els serveis municipals. Fixeu-vos, perquè en una ciutat funcioni bé necessitem un ajuntament amb unes persones que facin la seva feina, però també una sèrie de serveis, una sèrie de coses que sense aquestes la localitat no funcionaria. Fixeu-vos, l'Ajuntament s'encarrega de l'organització dels serveis públics municipals. I quins són aquests serveis públics municipals? Doncs, per exemple, la il·luminació. Clar, evidentment, necessitem unes persones que s'encarreguin de mirar si la il·luminació funciona, de fer un manteniment, si hi ha algun fanal que s'ha trencat, s'ha espatllat, hi ha alguna cosa que s'ha d'arreglar. Evidentment, això és important en una ciutat. Els serveis culturals, l'educació i l'esport. Per exemple, vosaltres coneixeu, no? Doncs la Bona Aigua. Doncs la Bona Aigua és un poliesportiu on hi podem anar doncs, a fer diferents exercicis, a jugar a futbol, el que sigui. No? Això és un poliesportiu. Qui s'encarrega d'aquest poliesportiu? Doncs l'Ajuntament. O un servei cultural, com la Biblioteca de Sant Just, per exemple, o l'educació, doncs les escoles que hi pugui haver en un poble. Sí? De tot això se n'encarrega l'Ajuntament. Això és important. Els serveis socials. També tenim els serveis socials, com les residències d'avis, per exemple, o la protecció ciutadana. La protecció ciutadana són la policia local que s'encarrega de la vigilància, de la protecció de les persones, de regular el trànsit, per exemple. I després tenim, per últim, la neteja i el manteniment. La neteja i el manteniment també són importants en una localitat. Les persones que s'encarreguen de cuidar els parcs, de cuidar els jardins, de regar, d'arreglar les voreres. És important que entengueu que en una localitat, perquè tot funcioni, necessitem, per una banda, l'Ajuntament, amb les persones que hi treballen, i també que hi hagi uns serveis municipals. I sobretot, molt important, el que he dit al principi, que hi hagi uns drets i uns deures i tots nosaltres els complim. Sí? Sabem que tenim drets, tenim dret a l'educació, tenim dret a la sanitat, tenim drets a moltes coses, però també tenim deures, també tenim unes obligacions. I això és important perquè tot funcioni bé. Sí? Molt bé, doncs després d'aquesta presentació, després trobareu els exercicis que heu de fer. També tot això que us he explicat ho trobareu a les pàgines 52, 53, 54 i 55. També és bo que les llegiu perquè us servirà per repassar això que us acabo d'explicar.